Bon dia. Ha d'anar a la tutoria allà dalt de les escales. Hola, Hola. bon dia. Jo soc Gisela, la tutora, i ara venim a parlar una mica en aquest cas de Julen. Em traduiré el meu fill perquè no puc parlar. Perdoneu, estem gravant un vídeo per al Retotec i necessitem silenci. Perdoneu, no volia molestar, però per a què és aquest vídeo? Aquest vídeo és per a presentar el nostre projecte per al concurs de Retotec. Bueno, de debò, jo estava aquí amb el meu pare i que teníem una tutoria amb la tutora i el meu pare és molt i no pot parlar. Vols parlar amb tothom còmodament, però ets mut? Estàs fart de dependre d'algú per a poder comunicar-te? Estàs fart de perdre temps comunicant-te de maneres complexes? Et presentem el nostre projecte, el robot que parla per tu. El robot Makutrat. Funciona amb una càmera que interpreta el llenguatge de signes i el transforma a text. És autònom, ja que quan se li acabi la bateria anirà al punt de càrrega automàticament. És únic al mercat. És molt barat, només costa 19 bilions, 999 milions, 999 milions, 999 mil, 999,99 euros. No trobaràs res al mercat en aquest preu. Compra-la ara!